Encara que sembli estrany, això que veiem és l'origen de la Segona Guerra Mundial. Som a Sedan, al nord de França, l'1 de setembre de 1870. En aquesta ciutat fortificada es lliurarà l'última gran batalla de la guerra franco-prussiana. Aquella guerra comportarà el setge de París, l'esclat revolucionari de la Comuna i la pèrdua d'Alsàcia i de Lorena. Tots aquests fets marcaran durant dècades les relacions de França i Alemanya i, per extensió, de tota Europa. La batalla de Sedan també comportarà l'abdicació de l'últim monarca francès, l'emperador Lluís Napoleó, nebot de Napoleó Bonaparte. Precisament serà la seva poca habilitat diplomàtica i militar la que facilitarà l'estrepitosa derrota de l'exèrcit francès, que fins aleshores era considerat el millor del món. En el documental d'avui, Cronos el relata aquells fets cabdals per al naixement del primer Reich alemany i la seva deriva cap a la follia de la Primera i la Segona Guerra Mundial. Un documental que no només ens explica aquests grans fets, sinó que també té la virtut de veure la batalla des dels ulls de dos dels seus protagonistes, un soldat alemany i un tinent francès. Una gran història de la història, avui a Cronos. Sedan, 1 de setembre de 1870. És la primera batalla de la història de la guerra moderna. Més de 400 canons alemanys estan portant l'exèrcit francès a la desesperació. Els francesos destrueixen les seves armes i cremen els estendards. Ara l'únic que volen és sobreviure. La batalla de Sedan. Hi ha 20.000 cadàvers escampats pel camp de batalla. Els supervivents són fets presoners. Més de 100.000 homes, gairebé l'exèrcit francès sencer. Els llibres d'història de la guerra franco-alemanya del 1870 i el 1871 només hi surten els fets pelats, que França va perdre i Alemanya va guanyar. No ens diuen res dels sentiments dels combatents ni del patiment de la població civil. Només els que s'han pres la molèstia de remenar pels arxius i furgar en golfes buscant postals o cartes velles han descobert l'autèntica cara de la guerra. La visió del camp de batalla, amb tots els seus horrors, s'ha gravat profundament en la meva ànima de soldat. Uns dies de combat com aquells no s'obliden mai. Els recordes tota la vida, i això només ho saben els que hi han estat. Florian Kinghauser era fuster en un poblet de Baviera, Tettenhausen, a la riba del llac Bagging. L'experiència del combat l'havia fet tornar pensatiu, però encara recordava l'entusiasme amb què se n'havia anat a la guerra el calent estiu del 1870. Vam marxar cridant «Visca!». Érem uns nois robustos, cremats pel sol. Lamentablement, molts ja no tornarien. Però en aquell moment no teníem manera de saber-ho, això. Florian Kinghauser tenia 21 anys quan se'n va anar a la guerra. Tettenhausen era un llogarret remot i Kinghauser només havia conegut la pau. Tot just havia acabat de fer d'aprenent de fuster. Es va presentar voluntari pel servei militar. Ningú es volia quedar enrere i en Florian tampoc. Desertor? No.
Aquesta paraula no avergonyiria mai la meva família. La petita Berta em va fer una abraçada especialment amorosa quan vaig marxar. I el nostre animat, Gustav, li sabia greu no ser prou gran per poder venir ell també a matar francesos. El 23 de juliol de 1870, Florian Kinghauser es va presentar al quarter de la seva unitat bavaresa. Tot seguit va viatjar amb tren fins a la zona de combat. Bàndoles repetia la mateixa escena. Mobilització general. Però a diferència de la majoria d'estats alemanys, a França no hi havia servei militar obligatori. Les tropes franceses que van anar a la guerra eren soldats professionals amb experiència de combat i sabien exactament què els esperava. Un d'ells era el tinent Eduard Seriot, un tirador expert. Quan vas a la guerra, sempre és el mateix. Et prepares interiorment pel que t'espera. Però el dia que vam marxar, les coses eren diferents. L'humor de la gent, tot aquell entusiasme, contrastava vivament amb el nostre humor. Va ser com una premonició diabòlica. El tinent Seriot i la seva unitat d'elit havien lluitat a les colònies franceses, a la Indoxina i a l'Orient Mitjà. El seu lema era «Debout les morts», «Amunt morts». Van sortir cap a la guerra des de la seva guarnició de la Bretanya. Seriot en un bàndol i Kinghauser a l'altre anaven cap a un conflicte que es podria haver evitat molt fàcilment. Poques vegades s'ha arribat a una guerra per tan poca cosa. Fa dècades que els historiadors discuteixen sobre qui va ser el responsable del conflicte. Aquí, als arxius del Ministeri d'Exteriors alemany, hi ha documents que ens parlen de la història anterior a la guerra. Era una època en què la guerra encara es considerava una arma política legítima. Un dels contemporanis de Bismarck, un enviat italià, va dir una vegada, en francès, que la millor política era la política de l'egoisme, és a dir, que el millor enfocament polític és que cada país només miri pels seus interessos nacionals. Un d'aquests egoistes era Otto von Bismarck, canceller imperial alemany. Volia unificar els petits estats alemanys i forjar un imperi alemany. Però per fer això necessitava una guerra, preferentment amb França. El requisit essencial perquè una guerra en França es convertís en una guerra nacional d'unificació d'Alemanya era que no es veiés que l'ofensiva provenia de Prússia. Prússia volia ser atacada. I l'estiu de 1870, França li va fer aquest favor a Bismarck. El tron vacant d'Espanya s'havia ofert a un príncep Hohenzollern. Pels francesos, això amenaçava l'equilibri del poder a Europa i França havia exigit que Prússia retirés la seva candidatura al tron. El rei Guillem de Prússia s'hi va avenir. No volia la guerra. Però França va anar encara més enllà. Va exigir que el rei no donés mai el vistiplau a la candidatura d'un Hohenzollern al tron espanyol. Per la diplomàcia del segle XIX, aquesta exigència equivalia a una humiliació inacceptable per la casa reial prussiana. Guillem s'hi va negar i va encarregar al seu canceller, Otto von Bismarck, que contestés als francesos. El rei no s'imaginava pas que havia col·locat l'arma decisiva en mans de Bismarck, el famós despatx Ems, que va precipitar la guerra.
A partir de l'encàrrec del rei, Bismarck va redactar el despatx Ems perquè tingués un efecte provocador. I el va tenir. Bismarck tenia ben clar que si Napoleó III no volia perdre el tron, que si la dinastia havia de continuar, al monarca francès no li quedava altre remei que declarar la guerra a Prússia. El 19 de juliol de 1870, França va declarar la guerra a Prússia. Però ni Napoleó III, nebot del gran Napoleó Bonaparte, ni el rei prussià volien anar a la guerra. És molt probable que Guillem no volgués la guerra. I és gairebé segur que Napoleó III tampoc la volia. És important tenir present que en aquell moment Napoleó III, aquella aparició majestuosa, era el cim del seu poder. Però la guerra va fer envellir Napoleó. La seva salut es va deteriorar i va anar perdent les regnes del poder. Temia la guerra i, si hagués pogut, l'hauria evitat. Una onada de fervor nacionalista s'havia apoderat d'Alemanya. Els soldats celebraven la seva primera nit sota les tendes. La guerra encara es considerava una aventura emocionant. Una nova tecnologia, anomenada fotografia, permetia a les tropes enviar un record orgullós als éssers estimats que s'havien quedat a casa. La declaració de guerra francesa va provocar una demostració de solidaritat entre els petits estats alemanys. Per primera vegada, Baviera, Saxònia, Württemberg i Prússia s'unien contra el seu enemic comú, França. L'estat major francès planejava avançar cap a l'est tan de pressa com pogués i portar les hostilitats a territori alemany. Però ja els primers dies d'agost del 1870, l'exèrcit francès, considerat un dels millors d'Europa, va sofrir revessos greus. En batalla, els francesos eren empesos cada cop més endins del seu país. 300.000 soldats professionals francesos s'enfrontaven amb 500.000 de voluntaris i reclutes alemanys. Al cap de poques setmanes, l'exèrcit alemany ja lluitava ben endins del territori enemic. Però tot i que les forces alemanyes se'n sortien molt bé contra l'exèrcit francès, darrere de les línies s'havien format unitats de franctiradors francesos i atacaven les rutes de proveïment alemanyes. Els franctiradors eren una amenaça constant i imprevisible per les tropes alemanyes. Aquí tenim un dels franctiradors que van lluitar en la zona de combat del nord de França. L'uniforme és clarament diferent del que duien les tropes de l'exèrcit regular. Però els franctiradors no eren una força irregular. L'any 1868 es va aprovar una llei imperial que donava un estatus legal als franctiradors. Així i tot, s'havien de pagar la roba i l'arma. I el que és indiscutible, esclar, és que no estaven integrats estretament en l'estructura de comandament de l'exèrcit imperial. Els franctiradors eren un problema greu per l'exèrcit unit prussià, bavarès i saxó. I l'alt comandament alemany considerava il·legítima aquesta manera de fer la guerra. Comme des irréguliers. L'alt comandament alemany va adoptar mesures ben dures per combatre el moviment dels franctiradors francesos. Tinc aquí la directiva
que el general von Moltke, cap de l'estat major alemany, va llançar el 27 de setembre. Els franctiradors es consideraran criminals, se'ls farà un consell de guerra immediat i se'ls podrà condemnar a mort. Si un franctirador sense identificar dispara contra soldats alemanys en un poble, se'n demanarà responsabilitats a tot el poble. Després de les moltes derrotes que havia sofert durant les primeres setmanes de la guerra, l'exèrcit francès es va retirar a Sedan, al nord de França, per tenir una mica d'espai per respirar. Però les forces alemanyes empaitaven de prop els francesos i els van envoltar per totes bandes. El vespre abans de la batalla. Les tropes sospiten que l'endemà serà un dia decisiu. L'ambient és tens. Els dos exèrcits només els separa el riu Més. Jo estava de guàrdia. Era una nit fosca, fantasmagòrica. En la llunyania es veia la resplendor de centenars de fogueres en grups de soldats francesos drets al seu voltant. Tenia els nervis de punta. En silenci vaig dirigir la vista cap a la fosca nit. Tot de pensaments greus em van passar pel cap i em vaig preguntar què em portaria l'endemà. Amb l'exèrcit francès encerclat, durant la nit l'alt comandament alemany va decidir llançar una ofensiva a gran escala a la matinada. Emparats per la foscor, els sapadors alemanys van construir un pont de pontons sobre el Més. A les 3 de la matinada es van despertar les tropes alemanyes. Per enganyar els francesos, es va tirar a les fogueres del campament tot el que pogués cremar. No hi havia d'haver cap senyal que indiqués que els alemanys ja havien deixat el campament. A les 4 de la matinada, les tropes alemanyes travessaven el Més i començava la batalla de Sedan. El primer objectiu era Vézelay, un poble de 2.000 habitants a pocs quilòmetres al sud de Sedan. Tot i que estratègicament tenia un valor insignificant, de resultes dels esdeveniments de l'1 de setembre s'havia de convertir en un factor decisiu en la història de la guerra. La unitat bavaresa de Florian Kinghauser va entrar al poble. Vézelay semblava adormit. Però el pas del Més no havia passat inadvertit. Vam anar entrant al poble silenciosament i amb molta precaució. No hi havia cap enemic a la vista. Tots els homes anaven amb el fusell preparat i miraven cap a la dreta, cap a l'esquerra i amunt cap a les finestres, a punt per enviar una salutació de plom a l'imprudent que gosés treure el cap. El carrer estava silenciós i buit. El poble semblava mort. Era una calma enganyosa. Vézelay estava en mans de les millors tropes franceses. La unitat d'infanteria de marina que manava el tinent Eduard Seriot hi havia pres posicions. Havien de conservar el poble, costés el que costés.
Jo m'estava al costat d'una finestra i li vaig dir a un dels meus homes que em passés el fusell. Totalment relaxat, vaig enviar una bala a l'enemic, que era menys de 100 metres. Sabia que la meva arma era totalment precisa fins als 200 metres. Va ser el canvi en la tecnologia de les armes el que va fer sorgir tiradors com el tinent Serió. Fins llavors, els soldats havien lluitat sobretot amb armes de foc que es carregaven pel canó. Una arma que es carregava pel canó s'havia de carregar estant dret. Es ficava una mesura de pólvora al canó. La seguien un tac de paper i una bala esfèrica. Després es girava la baqueta, es comprimia tot plegat i es desava la baqueta. Tot seguit s'aixecava el martell, es col·locava una càpsula fulminant sobre la cassoleta i l'arma ja estava a punt per disparar-la. Tot això només ho podies fer dret i es trigava una estona. El fusell que es carregava pel canó era una arma de l'època en què els exèrcits avançaven en la batalla en línies de combat. Però a mitjans del segle XIX, el fusell que es carregava pel canó va donar pas al que es carregava per la recambra, a l'exèrcit alemany i a l'exèrcit francès. Aquesta arma es podia carregar estant estirat. No cal que el fusell estigui vertical, perquè no cal ficar pólvora pel final del canó. Pots estar estirat, introduir el cartutx de paper i tancar la recambra. Això volia dir que per primera vegada un soldat podia disparar estant a cobert sense passar a ser un blanc fàcil ell també. Ara un atac es podia aturar des de lluny. De resultes d'això, les línies de batalla de les guerres anteriors es van descartar. I va néixer el franctirador. Aquest canvi en la tàctica militar va fer que a Vesey hi tingués lloc, per primer cop, una brutal batalla casa per casa. Els soldats bavaresos, que no sospitaven res, van caure en un parany. En qüestió de minuts, la meitat dels integrants de la companyia bavaresa eren morts. Va ser una batalla terrible. Els carrers estaven sembrats de cadàvers. La terra va quedar tacada de vermell amb la sang de centenars de bavaresos morts. Civils, veïns de Vesey, que s'havien armat pel seu compte, van lluitar colze contra colze amb la infanteria de marina. El segon atac. Aquest cop els bavaresos estaven en guàrdia. Enmig de la runa, gairebé cap soldat sabia si el que de cop trobava davant seu era un amic o un enemic. Va començar una batalla casa per casa. Ball proclamava la seva innocència, jurant per tot el que era sagrat. Però en el seu estat d'agitació no s'havia adonat que tenia el fusell agafat. I el canó encara era calent. De seguida li vam donar el que es mereixia. Doncs si voleu... Il faut qu'on pèse bien les choses. És important sospesar tots els factors. Incontestablement, no hi ha dubte que Vesey, els civils van lluitar costat per costat amb l'exèrcit regular i que això era inacceptable. No parlem ni de franctiradors. Eren pagesos que havien agafat els seus fusells i disparaven contra els bavaresos. Els bavaresos van reaccionar executant de manera sumària els civils i arrasant gairebé tot el poble, cosa que també era una barbaritat. Ah!
Ils ont été fréquemment fusillés. Van afusellar molts civils. Ils ont toujours été fusillés. Ils ont été Però no a tots. Ils ont été fréquemment fusillés. Pas toujours. Fins i tot a les dones i els vells que eren sospitosos se'ls feia un consell de guerra i se'ls executava. L'informe que va fer una comissió d'investigació independent després de la guerra menciona 31 civils afusellats a Vesey. Fins i tot pels estàndards del segle XIX, això va ser un crim de guerra. Els francesos no podien retenir Vesey més temps. Per cobrir la retirada de la resta de les seves forces, un grapat de defensors es van atrinxerar en una casa de la carretera cap a Sedan. Encara es veuen els forats de les bales. N'hi ha per tot arreu. Fins i tot aquí dalt. Avui dia, la Casa de l'Última Bala de Vesey és un museu del Ministeri de Defensa francès. En aquesta casa és on es van atrinxerar els últims defensors de Vesey. Uns 40 homes manats pel comandant Lambert. Gràcies als seus esforços, les tropes franceses es van poder retirar cap a Sedan. De l'edifici se'n diu la casa de l'última bala, simplement perquè no els quedava munició. Els homes van escorcollar els morts i els ferits i van trobar unes 30 bales més. L'última d'aquestes bales la va disparar el capità Aubert des d'aquesta finestra que veiem aquí. Aquest rellotge es va aturar a 2:15 quan una bala hi va impactar i en va destruir el mecanisme. I aquest és el llit on jeien els moribunds. El que tenim aquí és una instantània del que va passar aquí fa 135 anys. Un cop disparada l'última bala, els defensors francesos, sota les ordres del comandant Lambert, es van haver de rendir. Els bavaresos anaven a matar aquells pobres que havien ofert una resistència tan aferrissada. Però un dels seus oficials els ho va impedir. Un tal capità Lissignolò, de qui també es conserva el record aquí. La batalla s'havia acabat. La unitat del tinent Serió, que havia patit moltes baixes, es va retirar. Els xiscles terribles dels nostres companys ferits a dins de les cases que es cremaven ens van arribar a l'ànima. Gairebé tots van plorar com nens. Quan els generals van veure això, van donar l'ordre d'abandonar Vesey. Però no va venir ningú. Tots eren morts o moribunds. Després de 7 hores de combat, Vesey estava clarament en mans bavareses. Es va fer sortir els supervivents de les cases. Ho havien perdut tot. Llavors es va donar l'ordre de cremar el poble. Les generacions posteriors recordarien Vesey com el lloc on d'una banda s'havia massacrat els civils i de l'altra hi van començar les accions partisanes.
Només havien passat 5 setmanes des que Florian Kinhauser se n'havia anat a la guerra. Els edificis es van enfonsar i van enterrar morts i ferits sota la runa que cremava. La calor i el fum eren insuportables. En qüestió d'hores, un poble bonic i pròsper s'havia convertit en una pila de runa que cremava. Florian Kinhauser i la seva unitat, la batalla s'havia acabat. Ara ja només havien de plegar els ferits i dur-los a un hospital de campanya. Només a Basel es van muntar 4 hospitals de campanya. Els cirurgians se les havien de tenir amb nombroses ferides en braços i cames que n'exigien l'amputació. Un estret corredor, empunyant el ganivet i la serra, el doctor Nussbaum feia la seva feina amb una sang freda i una seguretat que esglaiava els profans. Hi havia tot de braços i cames per allà a terra, com si fossin deixalles. Els ferits gemegaven i es respirava l'olor dolça i desagradable de la sang. Malgrat aquest panorama terrible, en aquesta època hi va haver una gran millora en l'atenció mèdica que rebien els soldats. Els que eren rescatats del camp de batalla tenien moltes possibilitats de sobreviure. La taxa de mortalitat entre els soldats ferits que arribaven a un hospital de campanya era només del 10%. Això es devia, en part, als esforços d'una nova organització, la Creu Roja. Va ser un període en què es va produir la transició des d'un exèrcit professional voluntari, com el britànic, per exemple, al servei militar obligatori. Hi hauria sigut un problema pels governs que els seus soldats, que al capdavall eren els fills de mares, etc., no se'ls atengués com calia. Per sostenir la voluntat de lluitar, calia fer la impressió que es feia tot el que era possible pels homes. Si no, no hi hauria hagut motivació. Abans de res, cuidar els malalts era perillós. Per canviar aquesta situació, el 1869 es va aprovar la Convenció de Ginebra. Ja no es podia atacar el personal mèdic, que duia una creu vermella perquè se l'identifiqués. A Alemanya, l'organització es va fer molt popular ràpidament. La reina de Prússia era la presidenta honorària de la Creu Roja Alemanya. La seva filla, la gran duquessa de Baden, era presidenta de la Creu Roja de Baden, etc. Per tant, l'alta noblesa va fer molt per fomentar el creixement de la Creu Roja. Per explicar l'estatus de la nova organització, a la guerra dels anys 1870 i 1871 es van distribuir 80.000 fullets entre les tropes alemanyes. Estaven escrits en alemany i francès perquè a França la Creu Roja era gairebé desconeguda. A França, la Creu Roja va passar a estar sota la intendència militar. I la intendència militar no tenia cap interès a tenir competència. De manera que la pràctica gairebé va ignorar aquest cos d'assistència mèdica de voluntaris. Naturalment, els francesos també tenien els seus hospitals de campanya a Sedan, però eren hospitals militars i el personal que hi havia no en sabia res de la Convenció de Ginebra. I quan els alemanys van avançar, els francesos van fugir amb els hospitals de campanya i van abandonar els pobres ferits perquè es pensaven que els alemanys ho confiscarien tot, però estava tot protegit per la Convenció de Ginebra.
haurien pogut continuar cuidant els ferits, però no ho sabien. Això va fer que els ferits patissin unes condicions catastròfiques, perquè amb la retirada francesa van quedar abandonats sense menjar ni atenció mèdica. Durant segles, els soldats havien considerat l'aprovisionador com la bona ànima de la companyia. Ara això pertanyia al passat. L'aprovisionador va donar pas a una nova figura a admirar, la infermera. Hi havia infermeres que van arribar a anar a primera línia, on el seu coratge les va convertir en llegenda. El principal resultat d'aquest progrés en l'atenció mèdica moderna va ser que les dones es van preparar per ser infermeres, infermeres de la Creu Roja. Fins llavors, hi havia hagut poc personal sanitari que no fossin metges. El raonament que hi havia al darrere de la incorporació de les infermeres era que les ferides es curarien més de pressa amb les tendres atencions d'una dona, i segurament les ferides psicològiques també. Amb la caiguda de Bazeille, s'havia tancat l'últim buit en el cercle de les forces alemanyes. I va començar la segona fase de la batalla. L'exèrcit francès va quedar arraconat en una zona cada cop més petita. Les forces alemanyes van ocupar els turons i van encerclar la ciutat. La majoria de forces alemanyes estaven situades al sud, a la riba esquerra del Mes. Els canons alemanys eren el doble de potents que els francesos. En la qüestió de les tropes passava el mateix. Entre 100 i 120.000 francesos s'enfrontaven al doble d'alemanys. El gran avantatge dels alemanys era la seva artilleria. Van bombardejar Sedan des de totes les bandes. El camp de batalla reverberava amb l'estrèpit de més de 400 canons. Els projectils alemanys tenien detonadors d'impacte. Només explotaven quan topaven amb alguna cosa. Canons alemanys apuntaven a la infanteria francesa, que estava totalment al descobert al camp de batalla, fora de les muralles de Sedan. Els que no van poder tornar a entrar a la ciutat van morir. Els projectils prussians queien entremig de nosaltres. Per tot arreu hi havia cossos de cavalls o de soldats. Destrossats pels projectils explosius, estaven morts o encara tenien un tremoló. Molts soldats que intentaven entrar a la ciutat van morir esclafats pels mateixos companys. L'exèrcit francès es va començar a desintegrar. Els soldats van intentar fugir cap a l'interior de la ciutat, però el mateix Sedan també estava a l'abast dels canons. L'únic accés a la ciutat era un pont estret situat al nord-oest. Aquí hi havia l'entrada a la ciutat. I era extremadament estreta. Un petit pont llevadís. Molts soldats que fugien del camp de batalla van morir esclafats pels seus mateixos companys en aquest pont. La tarda de l'1 de setembre, la ciutat de Sedan es va convertir en el focus de la batalla. Les impressionants fortificacions eren d'una època en què s'esperava que l'enemic ataqués amb la infanteria. Però no oferien cap mena de protecció respecte a l'artilleria alemanya. Segons els historiadors i els testimonis oculars, els carrers de Sedan eren un autèntic caos. Els soldats estaven totalment desorientats i no tenien ni idea de cap on havien d'anar.
esclatar el pànic a Sedan. Gairebé 100.000 soldats buscaven refugi en una ciutat de només 18.000 habitants. Tothom mirava de fugir, però ningú sabia cap on. En aquell caos, les tropes franceses només tenien una cosa al cap: la supervivència. La terra dels carrers estava negra de pólvora. Molts soldats, enrabiats, havien destrossat els fusells i els carrers estaven sembrats de trossos d'armes de tota mena. Els homes, fins i tot, havien cremat els estendards. Napoleó III sabia que tot estava perdut. Sol, damunt del seu cavall, va buscar la mort a la batalla, però va ser en va. A 4:45 de la tarda, va donar l'ordre d'hissar la bandera blanca. En una carta al rei de Prússia, va demanar l'aturada de les hostilitats. Un missatger va dur la sol·licitud al quarter general alemany. A 5:00, els canons alemanys van emmudir. El combat s'havia acabat, però els soldats alemanys corrents no tenien ni idea del que significava allò. Havien guanyat una batalla, res més. Després de 7 hores de combat, jeien a terra, amb tot l'equip de combat, esgotats, però sense saber encara què els portaria el nou dia. Aviat es va fer el silenci al campament. No havien pogut arreplegar queviures. O sigui, que no hi havia res per menjar. Primer vaig pensar que encara s'hi lluitava al camp de batalla, però eren les armes carregades dels morts i dels ferits que es disparaven soles amb la calor abrusadora. Cansats, afamats i assedegats, ens vam adormir de seguida. La nit després de la batalla. La caiguda de Sedan havia deixat França sense forces armades. Però això volia dir que la guerra s'havia acabat? Les converses per la capitulació es van celebrar al Palau de Bellevue, a prop de Sedan. Bismarck va exigir la rendició incondicional de tot l'exèrcit i l'annexió d'Alsàcia a Lorena. Un francès diplomat... Abans del 1870, un diplomàtic francès ja havia afirmat força categòricament que hi hauria guerra en un futur immediat. Si Prússia guanya, va dir, agafarà Alsàcia i Lorena, i si Napoleó III guanya, agafarà Renània. Aquestes idees eren molt normals en aquella època. Naturalment, no es poden equiparar amb els nostres estàndards moderns. No es va parlar d'autodeterminació per la població de Renània ni per la d'Alsàcia i Lorena. No se'ls va demanar res. França va considerar inacceptable l'exigència d'annexió d'Alsàcia i Lorena. El general Wimpfen, comandant en cap francès, es va negar a firmar el document de capitulació. Bismarck va respondre amenaçant de continuar el bombardeig l'endemà. Al general Wimpfen no li va quedar altre remei. L'endemà, a 11:00 del matí, va firmar. La transcripció de les negociacions nocturnes. Tot l'exèrcit encerclat a Sedan es rendiria sense que es disparés cap més tret. L'endemà, les notícies de la capitulació van desencadenar una onada de ràbia i desesperació entre les tropes franceses.
al final de la batalla, un petit fragment de projectil havia ferit el tinent Serió. Mai s'havia fet servir l'artilleria a aquella escala contra les tropes al camp de batalla. Més de 100.000 soldats francesos van ser fets presoners. Per ells, la guerra s'havia acabat. Només havien passat 24 hores des que havia començat la batalla amb l'assalt a Vézelay. El camp de batalla estava sembrat amb 20.000 cadàvers. Només hi havia soldats morts o ferits, devastació i patiment. I això ho havien fet éssers humans. Quina idea tan diferent d'un camp de batalla que tenia abans de la guerra. Assegut a terra, vaig agafar un llapis i vaig escriure les següents paraules. La batalla ha sigut terrible, però quin contrast. Mort, devastació i patiment arreu, i així i tot, enmig dels cadàvers, un crit d'alegria. La guerra encara no s'havia acabat per Florian Kinghauser. Les tropes alemanyes van continuar l'avanç perquè a París s'havia proclamat una república. I un moviment popular havia mobilitzat les últimes reserves contra l'exèrcit alemany. Després d'una penosa guerra hivernal, no només la França imperial, sinó també la republicana, van quedar vençudes. Bismarck havia aconseguit el seu objectiu. Amb l'entusiasme del triomf germànic, els petits estats es van unir per formar l'Imperi Alemany. El lloc escollit per la coronació de Guillem com a emperador d'Alemanya va ser la Sala dels Miralls de Versalles, a la França derrotada, una humiliació deliberada. El Palau de Versalles era l'escenari més magnífic que es podia imaginar per la coronació de l'emperador alemany. Amb l'eufòria nacional de la fundació de l'imperi, l'annexió d'Alsàcia-Lorena es donava per feta. Allò volia dir que, durant molt de temps, la reconciliació amb França seria impossible. S'esperava que l'annexió d'Alsàcia-Lorena afablís tant França que li fes deixar de banda qualsevol pensament de venjança en un futur immediat. I encara més, amb els nous equilibris de poder entre els estats europeus, hi havia la intenció de fer assumir a França, d'una manera permanent, el paper d'una potència secundària. L'antagonisme franco-germànic es va deixar sentir un cop i un altre després de 1871 i va anar adquirint cada cop més importància. El record de la derrota es va conservar a tot arreu en caricatures i dibuixos. I després hi havia el conflicte per Alsàcia-Lorena, que no es va apaivagar mai a França. I no hi ha dubte que després de 1871 tot això va donar lloc a un desig de venjança a França. En aquella època, l'antagonisme franco-germànic era molt marcat. Va arribar a tenir molta importància.
El tinent Serio va viure al final de la guerra en un camp de presoners alemany. Poc abans que l'alliberessin, el van fer cavaller de la Legió d'Honor pel seu coratge al camp de batalla de Sedan. Els seus superiors el van descriure com un oficial molt competent. Serio va arribar a ser membre de l'Estat Major i va acabar sent general de brigada. Florian Kinghauser també va sobreviure a la batalla de Sedan i a tota la guerra franco-germànica de 1870-71. Després va tornar a Tettenhausen, al llac Bagging, on va treballar de nou com a fuster. Després, quan ja era mestre fuster, se'n va anar a viure a Partenkirchen. Va ser allà on va escriure els seus records de la guerra. Quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, Florian Kinghauser ja era massa gran perquè el tornessin a cridar a files. Els seus records de la batalla de Sedan el van acompanyar tota la vida. Que triomfals que deuen haver sonat molts milers d'informes. Però, desgraciadament, també han portat a molts pares preocupats, a moltes mares amoïnades i a moltes mullers amoroses la trista notícia: una bala enemiga ha travessat el pit del seu fill o del seu estimat marit.